L'any 1939 Montblanc va viure la primera representació dels Pastorets de Folc i Torres. Aquesta va ser una de les poques representacions culturals que es va poder fer en català durant l'època més repressiva del franquisme. Des d'aleshores i ininterrompudament any rere any, els Pastorets s'ha consolidat com una de les representacions més tradicionals de la cultura popular de la capital de la Conca de Barberà. Enguany celebren els seus 80 anys, encara que per manca de recursos, els actes de celebració es faran durant el 2020. El més destacat serà la trobada dels actors que han representat durant tots aquests anys al Nen Jesús, a la Verge Maria i a Sant Josep, una jornada que s'espera que sigui molt especial i única. Volíem fer un munt de coses, però per manca de recursos, diguem, ho hem traslladat tot per el 2020. I llavors farem doncs, tot un seguit d'actes, per exemple, hi haurà una cosa que no s'ha fet mai en cap lloc dels Pastorets, que és una trobada de Nens Jesusos, Sant Joseps i Mares de Déus, que pràcticament n'hem comptabilitzat més de 120 des de que hi comença a haver un Nen Jesús, diguem, de veritat, perquè antigament fèiem servir un nino. La novetat més visible enguany ha estat les millores en il·luminació, tant en l'obra, que ha estat tot digitalitzat, com la de la sala. El Centre Cultural Sant Jordi ha estat un any més l'indret escollit els dies 25 i 26 de desembre per acollir una representació dels Pastorets de Montblanc que podreu viure el pròxim 1 de gener a les 5 de la tarda per TAC12.